Hola, molt bona tarda a tothom i benvinguts a un nou webinar de Fundació Pere Tarrés, en el qual avui parlarem sobre la disfàgia. La nostra ponent d'avui és la Mònica Civit. És la primera vegada que fa un webinar amb nosaltres, llavors sigueu una miqueta benevolents. El webinar tindrà una durada aproximadament d'uns 40-50 minuts d'exposició i un cop acabada doncs, obrirem pas al torn de preguntes, que les podreu fer o bé via chat o bé donant el botó d'aixecar la mà, en la qual us donaríem pas al micro. Tot i així, si teniu qualsevol dubte sobre l'explicació, a la Mònica ja us dirà que podeu fer servir el chat per qualsevol consulta. Així doncs, Mònica, tot teu. Molt bé, d'acord, gràcies. Bé, doncs, bona tarda a tothom. Com el Gerard ja m'ha presentat, el meu nom és Mònica Civit, soc infermera. Soc naturòpata, fa molts anys ja que em dedico també a la docència i molts anys atenent a persones grans, tant a residències com a, darrerament més a nivell domiciliari. Llavors, el tema que tractem avui és un tema que és molt comú en totes les persones grans i és que hem de pensar que la gent gran ja de per si, tota la gent gran se li pressuposa una dificultat a l'hora d'empassar. És a dir, parlem de, introduïm el terme aquest de disfàgia, que pot ser que us soni o pot ser que no, però que és una situació, o sigui, una paraula que el que ens està volent dir és una dificultat a l'hora d'empassar. Llavors, anirem veient al llarg d'aquesta xerrada els diferents, doncs una mica el que és, els diferents riscos que té la disfàgia. Veurem també com hem de preparar els aliments perquè siguin el més segurs possibles, quins aliments són segurs i quins no ho són. I després una altra cosa que és com donar de menjar. És a dir, quan la persona a la que cuidem necessita que li fem aquest suport, com ho fem? No? Que moltes vegades és una acció que no fem de la millor manera, que no la fem d'una manera gaire correcta. Encara que us he posat aquí unes imatges que no ens han d'espantar, simplement és que veiem una mica com és el tema de la deglució, és a dir, de l'empassar, el tragar, no? És a dir, nosaltres quan empassem ho fem d'una manera totalment inconscient i una altra de les coses que ens passa és que ho veureu amb els bebès, amb els nens molt petits, que qualsevol cosa que tenim a la boca, la tendència és a empassar-la. Per això hi ha tant risc també de broncoaspiracions, és a dir, de que l'aliment o l'objecte, en el cas dels nens, se'n vagi cap a la via aèria, el que habitualment la gent diu se m'han anat per l'altra banda, doncs això és molt més habitual perquè la tendència del nostre cos és un cop tenim una cosa a la boca, la tendència és empassar. Llavors, definim la disfàgia com això, com una dificultat per a aquest procés de la deglució. La deglució consta de diferents moments, és a dir, nosaltres comencem el procés a la boca on es produeix una salivació. Després hi ha un procés ja a nivell doncs, de la faringe i després hi ha un procés que és a nivell de l'esòfag, que l'esòfag és el tub que diguéssim, connecta la gola, la faringe, fins a l'estómac. Aquest tub, a vegades podem pensar que és simplement un tub i no és així. Té un peristaltisme, un moviment, de la mateixa manera que té el moviment l'intestí. Els intestins se'ns belluguen sols. Això ho haurem sentit, no? Igual podem sentir fins i tot el soroll a nivell de la panxa quan ens fa soroll, és l'intestí que s'està bellugant. Doncs el nostre esòfag també té aquesta mena de moviment autònom. Això és el que ens permetria, d'una manera poc segura, però és el que ens permet estar estirats, doncs poder-nos beure un suc o menjar-nos un bombó. És a dir, l'aliment no se'ns queda a la gola, sinó que va baixant degut a aquest peristaltisme. Doncs què passa? Que la gent gran comença a fallar aquests processos. Tant la força d'empassar
com la deglució, el propi procés de deglució a partir de l'esòfag. Llavors, hi ha moltes, hi ha diferents tipus de disfàgia. Tampoc ara entrarem a aprofundir en ben bé el que, els diferents tipus, sinó que el que veurem és una mica a nivell general. Aquí en aquesta imatge doncs, podeu veure una cosa que potser és la més important que heu de veure aquí, que és la diferència entre el que és el sistema respiratori i el sistema digestiu. Veieu que aquí tenim marcat l'esòfag i aquí davant tenim el que és la tràquea. És a dir, nosaltres al davant, el que ens podem tocar aquí al davant és la tràquea, no és l'esòfag. L'esòfag està posterior a la tràquea. I tenim aquesta mena de colgajo, que es diu, aquesta mena de tapa, no? Que és la glotis o epiglotis, que és la que ens tapa la via aèria per tal de que quan mengem l'aliment passi a l'estómac a través de l'esòfag i no se'n vagi cap a la via aèria. Bueno, aquesta potser és una mica la part més tècnica del que és aquest procés. Veureu, creus, tiro un moment endavant, després tirem endarrere. Aquí podem veure les diferents fases del que és el procés d'empassar. Aquí en vermell tindríem l'aliment, el que diem el bol alimentari. Aquí veiem la fase per la faringe, que és el que nosaltres diem el coll, la part aquesta. Aquesta influeix doncs, la llengua i també el paladar. El paladar baixa, la llengua empeny, de cara que el bol alimentari doncs, passi més ja cap a la faringe baixa, que seria aquí, i aquí veiem com l'aliment... que se m'ha anat... com el bol alimentari ha passat correctament a la via digestiva, que això seria el correcte. Aquí també podem veure-ho, això és amb una captat, diguéssim, a través de ratxos X, el que es fa és l'aliment que se li dona al pacient, en aquest cas, per veure com em passa, si hi ha broncoaspiració o no. L'aliment és un aliment marcat i quan la persona ho empassa, doncs es pot veure per on va, quin trajecte segueix. Doncs aquí segueix un trajecte correcte, potser aquí no es distingeix gaire bé, però en canvi en aquesta imatge d'aquí, aquesta punta negra d'aquí, això està anant cap a la via respiratòria. Això és el que anomenem la broncoaspiració. Com he dit abans, broncoaspiració és el que comunament anomenem l'altre cantó. Se m'han anat per l'altre cantó. I què ens passa a les persones joves, sanes, fortes, és a dir, quan no hi ha cap mena de problema en la deglució? Que quan una part d'aliment, igual que quan una mica de pols, quan un granet d'arròs o una gota d'aigua se'n va cap a la via respiratòria, automàticament comencem a tossir. I aquest tossir, aquesta tos, és la manera que té el meu cos d'eliminar aquest aliment cap a fora. Quin és el problema de la persona gran? Que aquesta tos, aquesta força, està disminuïda. Per tant, poden passar algunes petites partícules cap al sistema respiratori i la persona tingui tos, però no sigui una tos prou efectiva com per netejar la via aèria. Això quin resultat dona? Doncs dona una sèrie de problemes, uns a curt termini, que són molt evidents, com la tos o la veu més ronca, canvis en la veu a l'hora del menjar, però pot donar canvis a nivell més a la llarga, perquè es van produint petites infeccions produïdes d'aquestes gotetes, a vegades són gotes de saliva, no cal que sigui només menjar, que van passant a la via aèria allà on no haurien de ser i això ens provoca doncs, aquestes microinfeccions. El torno una miqueta endarrere. Qui pot tenir aquests problemes de broncoaspiració o aquests problemes a l'hora d'aquesta disfàgia? Doncs, generalment, el que us he dit al principi, l'envelliment de per si ja comporta aquest risc. És a dir, si nosaltres treballem en una residència,
a tots els residents els tractem com a possibles disfàgics. El que passa que els tractem com a possibles disfàgics lleus. És a dir, hi ha disfàgies lleus i disfàgies molt greus. I disfàgies tan greus que la persona ja no pot menjar de manera natural, i si és durant un temps, menjaran per una sonda, i si és per sempre, menjaran per una sonda que se'ls haurà posat a nivell de l'estómac, eh? Una PEC, una intervenció que se'ls haurà fet per poder-los alimentar a través de l'estómac, una gastrostomia. Per això ja és un altre tema. Poden haver-hi afectacions de diferents tipus, poden ser resultat d'un ictus, d'una afectació degenerativa, és a dir, un malalt de demència, un Alzheimer, una persona amb un Parkinson avançat, pot tenir com a conseqüència, pot tenir també aquesta disfàgia. Evidentment, tot el que tingui a veure amb alguna lesió a nivell cerebral, que és el que controla el moviment d'aquesta força d'empassar, doncs també ens podria afectar. Tumors, cirurgies, conseqüències de la quimio o de la radioteràpia. I després l'actuació o l'efecte secundari d'alguns fàrmacs. Alguns d'ús molt comú en geriatria, com serien les benzodiazepines, els hipnòtics, serien els medicaments que pren molta gent per dormir o que pren molta gent per tractar problemes d'ansietat. Diazepam, lorazepam, lormetazepam, tots aquests que crec que segurament ens sonen. Les persones que prenen aquests medicaments estan més, en teoria, estan més relaxades. Això vol dir que tota la musculatura està més relaxada. Per tant, a l'hora d'empassar també hi ha menys força. I aquesta dificultat d'empassar és la que pot provocar aquesta disfàgia. Per tant, a vegades se suma una mica doncs, l'envelliment, potser alguna petita alteració cognitiva, algun petit microictus, la presa d'algun tipus de medicaments, i totes aquestes coses van sumant que cada vegada doncs, sigui més fàcil que la persona tingui un cert perill a l'hora de fer els àpats i que aquests es puguin convertir en una petita situació de risc. Anem a veure quins signes d'alerta haig de tenir. És a dir, què és el que m'ha de fer pensar que aquesta persona a la que jo estic cuidant pot tenir disfàgia? Doncs la primera és la tos. La tos, és a dir, que la persona sense estar encostipada ni patir el coronavirus, maldito, ni tenir cap problema, diguéssim, que ja tingui un al·lèrgic, que tingui tos, associem la tos només als moments del menjar. És a dir, la persona que comença a menjar, comença a tossir. Quan acaba de menjar, té un temps de tossir. I després els ennuegaments, és a dir, que freqüentment la persona comença a tenir aquesta dificultat que tus i ho resol, però que es produeix d'una manera molt més sovint que el que passa doncs, de manera habitual. L'altre seria les conseqüències d'això. Persones que van tenint doncs, febre de manera freqüent o que van tenint episodis de bronquitis o de pneumònies, problemes a nivell respiratori, que són deguts a aquestes microaspiracions que es van fent. Hem de tenir present un altre tema, que és que les persones grans a vegades fan broncoaspiracions silencioses, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, que no se n'adonen. És a dir, que se li ha anat una goteta de saliva a la via respiratòria i com nosaltres començaríem a tossir, plorant, tossint molt, aquesta persona doncs, no fa cap mena de reacció. Quan això es trasllada al cap de molt temps, això pot provocar aquestes malalties respiratòries, aquestes infeccions, i un símptoma podria ser que la persona té febre de manera recurrent, sense tenir cap altra causa aparent que ho estigui provocant. De la mateixa manera, es poden produir estats de deshidratació, de desnutrició, de molta fatiga, la persona està molt cansada a l'hora de menjar. Un altre signe que podríem veure és la caiguda de menjar a través de la boca, és a dir, hi ha poca força
en tot el que és la cavitat oral i després una dificultat en formar el bol alimentari. És a dir, la persona fa com el rumiantes, que diem, no? És a dir, s'està menjant una mossegada d'un entrepà i unes galetes i està allà, no? Que és, com és que això costa tant, no? d'empassar? Doncs perquè segurament ja hi ha una disfàgia, hi ha una dificultat. Aquestes persones també a vegades el que presenten és... Si veuen aquesta dificultat i de manera a vegades més conscient o a vegades inconscient, el que fan és intentar evitar. Eviten el menjar, per això hi ha pèrdua de pes, eviten beure, és a dir, fan com un rebuig en els aliments, això també passa a vegades amb algunes al·lèrgies, vull dir, és un fenomen natural, eh? Rebutgen menjar, rebutgen beure. Si en som més conscients de que s'ennueguen, de que es tosseguen molt quan mengen, a vegades el que fan és no volen menjar en companyia, volen estar sols, o al contrari, no s'atreveixen a menjar si no hi ha algú que estigui controlant-los. És a dir, poden passar les dues situacions. No sé com anem per aquí. Ara el que no veig és si m'esteu fent alguna pregunta. Gerard, no sé si hi ha alguna en el xat, perquè no sé per què no l'estic veient. I Montse, et pregunten si els símptomes dels quals has parlat fa una estoneta també ho presenta gent amb diversitat funcional, en aquest cas paràlisi cerebral. Els símptomes, sí, d'aquestes dificultats en voler menjar, no sé exactament si vol dir això. Les persones amb diversitat funcional, evidentment, són els que més disfàgia tenen. De fet, en els centres de diversitat funcional ja se solen tenir els aspiradors, aquests que a vegades tenim connectats també en els hospitals a les parets, o bé uns que són portàtils, o un aparell que es diu el de Joker, que és com una mena de ventosa, perquè la broncoaspiració en persones amb paràlisi cerebral és molt freqüent. Llavors, normalment aquestes persones ja han de tenir unes consistències, que és el que veurem ara, doncs molt adaptades a les seves necessitats. Un dels problemes que solem tenir amb geriatria és que ens trobem que a vegades la persona ve de l'hospital perquè ha tingut un ictus, per exemple, i l'informe que ens posa ens diuen disfàgia. I ja està. És a dir, com si fos, no sé, un títol, febre. Dius, bueno, disfàgia, hi ha diferents tipus de disfàgia. I he de saber tipus d'alimentació, quina textura li hauré de donar a aquesta persona per tal doncs, d'adaptar-me realment al seu nivell de disfàgia. Per saber això s'han de fer tota una sèrie de tests. Hi ha uns tests que són molt senzills, que es fan a través de veure la saturació d'oxigen mentre es dona alimentació, és a dir, se li dona a la persona un aliment, se li posa el saturador d'oxigen, el pulsioxímetre, i es mira si afecta a l'hora de menjar, si això baixa. I a partir d'aquí es van canviant textures. Això seria, diguéssim, la manera senzilla de veure si una persona és o no disfàgica. Això ens ho pot fer la infermera del CAP, ens ho pot fer la infermera de la geriatria, ens ho pot fer el metge. O sigui, no cal anar a una unitat especialitzada. Però quan realment ja sabem que hi ha una disfàgia i volem saber com és aquesta disfàgia, s'han de fer tests més complexos i s'ha de donar això que hem vist, aquesta imatge, amb aquestes papilles, amb uns marcadors per poder veure realment quin és el nivell de disfàgia d'aquesta persona i, a partir d'aquí, poder adaptar bé el tipus d'alimentació que li podem donar perquè sigui el més segura possible. Aviam, vaig a tornar a intentar si... No sé per què no em surt el xat. Ja he dit que era el meu primer webinar i tinc algunes coses que veig que m'estan fallant. Jo segueixo explicant, com que després tenim torn de preguntes,
Llavors, qualsevol cosa me la pregunteu després. Què més? El tema de les textures. El tema de les textures és que el que s'ha vist és que el que té més risc és el líquid. És a dir, la persona que té una disfàgia lleu, que seria una mica del que parlarem nosaltres aquí, seria la persona gran que no està diagnosticada o que està diagnosticada amb una disfàgia lleu, el que té més risc és l'aigua, el líquid, a les begudes doncs, que són més fàcilment broncoaspirables. Llavors, el que s'ha fet és que s'han dissenyat diferents tipus de textures, que són aquestes que vegeu aquí. Veieu, aquí tenim el nèctar, la mel i el púding, o que es diuen doncs, líquids de consistència lleugera, com seria l'aigua, un brou, un suc colat, un suc fi. Els de mitjana, doncs, que serien el que diem el nèctar, que tenen aquesta textura com si fos la mel. Podria ser, per exemple, un batut, podria ser un iogurt líquid, per exemple, un actinel o totes aquestes famílies, una nata líquida d'aquestes que fem servir a vegades per cuinar. Aquesta seria una textura intermitja o bé una textura mel. I la que diem ja semisòlida és la que li diem la textura púding. Això seria, per exemple, com quan triturem un puré o un iogurt, però un iogurt que el batem, eh? Perquè a vegades el iogurt és com, tal com el traiem, és com una mica, té una consistència estranya, no? En canvi, si el remenem, canvia la consistència, aquesta seria la del púding. O bé una crema catalana, tot això serien diferents textures. Hi ha persones que hauran de menjar sempre textura púding, són les que tenen els nivells de disfàgia més alts. Què vol dir això? Que l'aigua l'hauran de prendre amb una textura púding. I això ho podem aconseguir amb espessidors, que ara ho veurem. Una altra cosa important per distingir també les textures és si me la podria veure amb una palleta, una canyeta. És a dir, la primera consistència, si jo agafo una canyeta, em puja bé. Amb una textura mel, ja la palleta ja no xuclo, ja no xuclaria. Val? Dic això, però això només és com a exemple de com podria saber si aquell líquid té textura nèctar o té textura mel. No perquè es pugui veure mai en palleta. Les palletes i les xeringues fora del nostre medi. Encara que veiem gent, encara que haguem anat a la residència i un professional li dongui de menjar a un usuari amb xeringa. No és una bona pràctica, perquè té molt risc. Val? Però això ho veiem una miqueta més endavant. Val. Aquests eren els líquids. Els aliments sòlids els dividim en quatre grups. Els homogènics, és a dir, que hi ha això, tipus puré, una papilla, per exemple, un plàtan seria una altra textura homogènia. Els disgregables, que són aquells que se'ns trenquen quan estan a la boca, com podrien ser galetes, determinades hamburgueses, uns ous remenats, es trenquen. Multitextura, les coses a vegades són complexes, doncs multitextura, aquí tinc espaguetis amb carn, guisats amb verdures, la sopa de fideus també és una multitextura, eh? Hi ha líquid i sòlid en el mateix plat. I després hi ha tots els cruixents que serien el pa torrat, les torrades, els biscuits, sobretot aquests que es trenquen tant, els que són industrials, que es trenquen més encara que no pas el pa torrat casolà. Això serien les quatre textures quan parlem de sòlids. Llavors, com ho hem de fer? Doncs el que hem de fer és intentar que les persones amb risc de patir disfàgia mengin de la manera més segura possible. Per tant, haurem d'adaptar la textura dels aliments al seu grau de disfàgia, si és que la té. I si no la té, el que intentarem és seguir una normativa que jo ara us vaig explicant que serviria pràcticament per tothom que pugui tenir una certa dificultat. Val, el que hem d'intentar doncs, és tenir les textures homogènies. Evidentment, tot el que sigui grumolls, espines, llavors, trossos de nervis, tot això ho hem d'eliminar. De fet, en un menú de residències tot això
ja no hi entra, ja no servim mai un tall de lluç perquè pot tenir unes espines. O doncs, quan es preparen doncs, determinats aliments, evidentment s'ha de comprovar que no hi hagi existència de grumoll, perquè això és el que podria fer aquesta broncoaspiració. Per tant, els purés s'han d'intentar donar ben homogenitzats. Potser jo en una residència que tenen uns texturitzadors, a vegades, i si no, doncs tenen uns grans, més grans eines per triturar adequadament, no sol haver-hi aquest problema. A casa ens podem trobar que amb el mini pimer, no? No sé com es diu, ens pot costar doncs, d'evitar, per exemple, aquests grumulls, o que ens surtin alguns trossets, doncs s'hagi quedat un tros de patata, un tros de ceba. Llavors, es recomana molt el colador xinès, perquè així la textura ens és molt més homogènia. Una altra cosa que hem de tenir present és que quan el puré es refreda, i això ho haureu vist, agafa una consistència molt més densa. És a dir, canvia la consistència i a vegades pot ser molt difícil d'empassar, perquè a vegades també hem de pensar en aliments enganxosos, que ara veurem, que tenen tendència a quedar-se aquí. Penseu en el que hem dit al principi. Hi ha disfàgies que es donen a la fase faríngea, és a dir, que el que ens costarà és el fet, la força de l'empassar, i això doncs, veiem que a vegades a aquestes persones els hi costa moltíssim d'empassar, que no és el mateix que els hi costi la fase oral, que era aquesta, hem dit, aquí el menjar com un rumiante es va com acumulant. Un truc, més que res, un truc per a les persones que tenen una lleugera disfàgia és servir els aliments o freds o calents, és a dir, temperatures extremes, evidentment sense cremar. El que em refereixo és que no a temperatura ambient, no al tebi, allò que se'ns ha refredat el calent, o que el que hauria d'estar fred doncs ja no ho està. Perquè els receptors de fred i calent fan que la persona sigui més conscient d'allò que menja. Per tant, el puré que estigui calent, que es mantingui calent, i no sé, les natilles o la crema catalana que estigui freda, no a temperatura ambient, que sempre té una miqueta més de risc. A vegades parlem d'odinofàgia, dolor a l'empassar. Si fos aquest cas que estigués associat, doncs podem donar, per exemple, un remei que fem servir molt és els polos, un polo de gel, doncs perquè el gel el que ens ajuda és a desinflamar i una mica adormir aquestes terminacions i fer que no hi hagi tanta sensació. Si aquest polo, a més, forma part d'un aliment, com podria ser que hem fet un cafè amb llet o una llet amb proteïna o alguna crema i l'hem gelada, doncs faríem un dos en un, d'acord? Què més? Hem de tenir present, molt present, que això en residències a vegades no es té present i a vegades a casa tampoc tant, que la apariència també és molt important, que la textura és molt important. Aquí us he posat uns dibuixos, unes fotos d'uns menús que són agradables a la vista perquè són de colors bonics i això és important perquè a vegades quan barregem tots els aliments en un, el pollastre, la verdura, verdures fosques, patates clares, ens queda un menú amb una aparença bastant desagradable i que si la persona no té massa gana és molt difícil que allò s'ho empassi. És a dir, també hem de procurar que per la vista entri aquest aliment. Alguns aliments amb gustos molt forts, com l'all, poden crear un cert rebuig. Llavors hem de moderar la quantitat que hi posem. Hem d'intentar que els hàbits de la persona siguin aproximadament els mateixos. Si es pot, també intentarem servir això als aliments per separat. És a dir, si jo faig una verdura, mongeta tendra i patata, la puc triturar i em quedarà un verd bonic. I després el pollastre amb el caldo de verdures i potser amb una patata o una pastanaga o una ceba, doncs ho triturarem a part, si és que és necessari fer els triturats. Quan les persones realment tenen disfàgia i tenen aquesta por a ennuegar-se o realment hi ha aquest risc a l'hora de fer l'alimentació, un dels grans consells que donem és que
que es mengi poc, però que aquells aliments siguin nutricionalment molt densos. Què vol dir això? Doncs que amb poca quantitat hi hagi molts nutrients. Per exemple, un panellet és un aliment molt dens, perquè amb molt poca quantitat té moltes calories i té molts nutrients, sobretot perquè està fet amb ametlla. L'ametlla és un fruit sec que té molts nutrients. El sucre ja... Bueno, això seria per una altra xerrada. O, per exemple, una croqueta casolana, que estigui feta amb pollastre, farina... Doncs una croqueta podria ser un aliment nutricionalment dens. D'acord? Llavors, quan parlem de purés, el que fem és afegim, no sé, per exemple, amb un puré de verdures, i afegim formatge, i afegim oli, i potser hi hem pogut afegir alguna pols, o després ho triturarem tot, d'algun fruit sec, com pugui ser l'avellana o l'ametlla, doncs tot això farà que aquell puré nutricionalment sigui molt potent. Si afegim ou, doncs encara, ja us podria dir que ja tindríem el menú complet en un sol àpat, en un sol plat. Val? En els casos de que realment sigui molt dificultosa l'alimentació, això seria una bona manera. És a dir, el plat de caldo, el consomé, per dir alguna cosa, seria l'oposat. Seria molta quantitat de menjar, en aquest cas de sopa, que nutricionalment ens aportaria poca cosa. D'acord? Què més? Aliments de risc. Molts ja són molt evidents. Els que tenen fibra, en típic cas els espàrrecs, la pinya, totes aquestes coses doncs, que a vegades ens costa d'empassar perquè realment hi ha aquella densitat, sobretot si ens mengem la part més fibrosa de la pinya. Aliments petits, pel risc que fàcilment se'n vagin a la via aèria. Els enganxosos, la xocolata, el plàtan ho és, també. Els que es desintegren en posar-los a la boca, els que tenen més d'una consistència, el cas que hem posat doncs, de la sopa, uns Kellogg's, bueno, uns cereals amb llet, per exemple, doble textura, els aliments amb gra, perquè també, per exemple, l'arròs, no? Petits, que se'n poden anar a la via aèria, si hi ha llavors, si hi ha espines... El que es desfan a la boca, per exemple, hi ha tipus de gelatina de poca consistència que quan es posen a la boca fan com una explosió. Fan com, no? És com aquestes gotes que explosionen se'n poden anar ràpidament a la via aèria. No? Han de ser unes gelatines que siguin molt estables, que tenen una altra consistència. Els aliments que són molt, molt durs, el pollastre a la planxa, pit de pollastre a la planxa, jo crec que a tots ens fa bola. En canvi, el pollastre ja cuinat d'una altra manera, o fet croqueta, feta hamburguesa, doncs la consistència ens varia moltíssim. I després la fruita seca. La fruita seca sola també ens costa molt de produir el vol. Quan parlàvem abans dels espessidors, que us he dit, hi ha uns espessidors que podem fer servir per exemple, si l'aigua l'hem d'espessir, doncs n'hi ha que són ja venen preparats i que normalment doncs, estan fets de productes d'almidons, d'almidó o de gelatina o d'algues com a l'agar-agar. De fet, nosaltres hem fet servir durant molts anys a la cuina catalana s'ha fet servir la maizena, no? Que en el fet és midó del blat de moro i el fem servir com a espessidor. Doncs ara hi ha uns espessidors neutres de sabor per exemple, espessir l'aigua i deixar-la en la textura adequada. Però també hi ha preparats especials com el que us he posat en aquesta imatge, que ja venen preparats. Aquests són d'una casa doncs, que s'anuncia per la televisió i que poden ser aquests com poden ser qualsevol altre batut. I ja anem acabant. Us explico una mica com hauríem de donar de menjar. És a dir, quan una persona necessita que li donem de menjar, una de les coses que he de tenir clares és estar suficientment desperta, perquè a vegades la persona està adormilada, està mirant la tele adorm molt a la gent gran i als no tan grans. També és un somnífer la tele. Llavors, li anem a donar, ai, mira, és l'hora de berenar, anem a donar el iogurt. La persona, ai, sí. I no està prou desperta. Amb la qual cosa el risc de broncoaspiració és molt més alt. Una altra cosa és les distraccions.
És a dir, quan donem de menjar hem d'evitar distraccions, perquè la persona s'ha de centrar en el procés d'empassar, en el procés de mastegar, d'ensalivar, de formar el bol i de la força d'empassar. I si cal, la postura, també és important la postura erguida, faciliti el pas dels aliments cap a l'estómac i no cap a la via aèria. Mai, mai donarem cap aliment ni cap beguda a una persona que estigui estirada. Mai. Ni allò a la nit que li has de donar una pastilla, s'ha d'incorporar. Estirada, el risc de broncoaspiració és molt alt. I si ho fem servir amb la palleta, que això es fa molt en el llit, això en els hospitals a vegades ho veiem, i ens posem les mans al cap, un got amb la palleta perquè així sigui més fàcil veure de costat, prohibit, perquè això el que pot fer és una broncoaspiració molt ràpida. El fer la xuclada que se'n vagi directament a la via aèria. Imagineu si està estirat, o sigui, són dos factors que hem d'evitar. Per tant, la persona ha d'estar ben conscient. El que dona de menjar també ha d'estar assegut a la mateixa alçada que la persona, o en tot cas, una miqueta més avall, mai per sobre. Això ho fem també amb els nens i també hi ha risc de broncoaspiració. El que he posat aquí, el tipus avionet, donar el menjar així. Això provoca que la persona aixequi la barbeta i és quan obrim més la via aèria. La postura que hem de fer quan la persona té risc de disfàgia és lleugerament el mentó cap avall. Hi ha una sèrie de manipulacions per persones amb disfàgia. Aquesta, per exemple, n'és una, que es diu el chin down, que ve de l'anglès i no del xinès. Chin down. Però no és el que hem de parlar ara. Però sí que una mica tenint en compte que aquesta postura ens tanca la via respiratòria i ens obre la digestiva, sí que entendrem com és millor donar la sopa des de baix i que la persona faci això i mai fer la sopa des de dalt o l'avionet que diem, no? Que també ho fem amb els nens, perquè aquí el risc és molt més elevat. Aquí us he posat també, sempre conscient, mai aprofitar la distracció. És a dir, a vegades els familiars de persones grans que tenen poca gana i que mengen poc, això els causa un gran estrès. I quan la persona està literalment distreta, embobada, amb la boca oberta, aprofiten per posar-li cullerada del iogurt o del preparat que li vagin a donar. I com hem dit al principi, la tendència és a empassar. Per tant, això no ho fem mai. És a dir, la persona ha de ser conscient de que està menjant i posar tot el seu coneixement al fet d'empassar. I tampoc xeringa. Em sembla que ja ho hem comentat abans. Ni palletes ni xeringues. Coses del passat. Sí que podem fer servir culleres més petites, gots adaptats, és a dir, hi ha moltes ajudes tècniques per facilitar l'alimentació a una persona amb disfàgia. Bueno, no sé si m'he passat molt de temps, però obrim aquest moment a que feu totes les preguntes que vulgueu, així que estic aquí per escoltar els vostres dubtes. Mare meva, ara veig tot el que heu anat escrivint aquí. Aviam. Una hèrnia de hiato també pot produir disfàgia? No té a veure. És a dir, l'hèrnia de hiato el que ens provoca és obertures del contingut de l'estómac. Però la disfàgia és el risc que tenim és a l'hora d'empassar. No, seria una cosa totalment diferent. Diu, muy interesante la medicación con pulsioxímetro. Soy cuidadora principal de madre. Si es posible, puede repetir la explicación de cómo llevarlo a cabo. Gracias. Si se sufre una faringitis crónica, como es el caso de madre en algunas ocasiones. Clar, el tema del pulsioxímetre, el que es fa és mesurar amb un pulsioxímetre si hi ha una baixada de la saturació de l'oxigen quan la persona en passa. És a dir, quan nosaltres li donem menjar, passa que això normalment es fa d'una manera més tècnica, provant amb les diferents textures.
per fer-ho d'una manera més així, a nivell casolà, el que hauríeu de fer és posem el pulsioxímetre i si la saturació és de 98, 99 i de cop ens baixa 4, 5, 6 punts, això vol dir que hi ha algun problema. Llavors podríem anar canviant les textures i anar fent proves. Però vaja, jo amb aquí no faria gaires proves. Si veiem que realment tenim risc, me n'aniria directament al... Bueno, ara és una mica complicat, eh? Però intentaria doncs, que la prova li fes una persona que estigués capacitada. Les faringitis, clar, pot haver-hi dificultat, perquè la faringe és la part del coll que està implicada a l'hora d'empassar. Passa que la faringitis pot produir una inflamació. El que pot produir més és el que diem l'odinofàgia, el dolor a l'hora d'empassar. I sí que això pot fer que la persona intenti empassar sense sentir tant dolor i això li pugui fer una mica doncs, de broncoaspiració. Però en principi no hauria de ser. En aquest cas, segurament el metge li podria arribar a recomanar doncs, algun tractament, a vegades amb alguna mena d'aerosol, que pugui calmar, tipus anestèsic, que pugui calmar una miqueta la gola i que alhora la pugui suavitzar per fer abans dels menjars o algun xupar, algun caramel, n'hi ha que d'alguna manera suavitzen una miqueta la gola o que provoquen una miqueta més de salivació, però sí, podria ser que a la persona li costés. Suposo que tots quan heu tingut angines, si heu tingut angines o una faringitis important, ens costa perquè ens fa mal, llavors, però és una costa perquè fa mal, no perquè realment no puguem empassar. La regurgitació nasal també és una situació que es dona, és també una simptomatologia de que hi ha disfàgia. Passa que poden haver-hi moltes altres problemes, però el fet de la regurgitació, és a dir, que surt a l'aliment per la boca, si no hi ha cap alteració, diguéssim, a nivell per la boca, perdó, pel nas, si no hi ha cap alteració, com hi ha aquests nens, no?, que tenen aquestes fissures palatals i tal, si no hi ha res prèviament, sí, pot ser un indicador d'una disfàgia. Soy cuidadora de un adulto mayor que sufre de disfagia, pero le dio un ictus y tose mucho en las noches. ¿Qué podría hacer para que no tosa? Clar, és diferent. La tos relacionada amb la disfàgia, o sigui, la tos que està relacionada amb la disfàgia és la tos quan la persona menja. La persona, habitualment, quan té episodis de tos, o per exemple que tenen laringitis, faringitis, víriques o al·lèrgiques, inclús gent que té un refredat, el moment en què tos més és quan està estirat. És a dir, tossir més durant la nit, durant el moment en què estem estirats, és més freqüent. I no té per què tenir relació amb la disfàgia en aquest cas. Ara, un ictus i la disfàgia sí que poden anar molt de la mà. Llavors hauríem de veure si aquesta persona, Natàlia, si aquesta persona té també aquesta tos a l'hora de menjar o només la té a l'hora d'anar a dormir. Si només és a l'hora d'anar a dormir, segurament no té res a veure. Una de les mesures és hidratar per fora, per dintre, molta hidratació, molta humitat a l'ambient, el llit una miqueta, o sigui, el capçal del llit una mica elevat i després hi ha doncs, totes aquestes mesures bueno, farmacològiques, des de xarops o medicaments. Elisabet, sí, clar, un anestèsic clar, augmentaria el risc de disfàgia si la persona ja és disfàgica o té aquest risc. Però en el cas d'una faringitis, diguéssim, aguda, o crònica, em deia ella, una faringitis crònica, clar, es podria mirar si realment el problema és el dolor. Aquí haurien de distingir si és odinofàgia o realment és disfàgia. És a dir, hi ha dolor o simplement és disfàgia. Però sí, tot el que causi poca sensibilitat augmenta, efectivament, el risc de disfàgia. És per dormir. Val, doncs, llavors no té a veure, Natàlia. Si és el dormir,
en el dormir no hi ha aquesta tos relacionada amb la disfàgia. Aquesta tos està relacionada a l'hora de menjar. Vale, la medicació amb gelatina. Clar, Immaculada, diuen, el pare li dona la medicació amb gelatina. Suposo que el pare deu tenir disfàgia, entenc. El que no sé si li barreges en la mateixa gelatina, que sempre s'ha de vigilar quan donem aliments i medicaments alhora, és que mai ho barregem tot, no sé, no, el iogurt, no? Tot el medicament triturat o amb líquid, el que tinguem, o els polvos, tot a dintre del iogurt, perquè si no se l'acaba no sabrem mai la dosi que s'ha pres. I si és una gelatina que té una bona consistència, això l'heu de provar. Si el menjar la gelatina es disgrega, aquesta gelatina no és apta. Si té una consistència, sí que ho és. Si després de beure es cura el coll i de vegades treu saliva espessa, també és per la disfàgia? Clar, s'hauria de veure, que és molt, això són, s'hauria d'analitzar tot el context, però els dos són símptomes. És el, això, aquesta que respira. Després, això, quan fem això, què estem fent? Estem netejant la via aèria de petites gotetes, a vegades com com si fos una boira, per dir alguna cosa, o sigui, és molt, molt poquet. O ens passa, per exemple, després d'haver-nos ennuegat amb una gota de saliva, que comencem a tossir, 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 i després ens queda aquest residu, aquesta que respira. I el beveig, aquesta saliveta espessa, tots dos són símptomes de disfàgia. Podria ser, podria ser. Quan tingueu aquests dubtes, heu d'intentar que us visitin, encara que ara sigui difícil, i si no, doncs intentar treballar una mica seguint el que hem vist avui, evitant sobretot els líquids, sempre fer espessir-ho una mica. Sí, si només s'ennuega amb la saliva i no quan menja, ho veu, és disfàgia. Clar, la saliva és un altre dels símptomes, és a dir, ennuegar-se amb la pròpia saliva és un símptoma de disfàgia. I a vegades, quan es produeix d'una manera molt freqüent i depèn de quines conseqüències tingui, potser s'hauria de prendre alguna mesura. Però sí, és estrany que després no hi hagi mai amb cap altre tipus de menjar ni beguda. És difícil, o sigui, és estrany que no es produeixi cap altre moment, no? I que només sigui amb saliva, però sí, és un símptoma i tant. Inflamación por faringitis y la deglución hace que no pase el alimento. Sufre agua repentino incluso mientras duerme. Es como si se tratase de una inflamación repentina que le provocase el ahogo con ruido, no sé si exactamente de la tráquea. No sé si es síntoma normal provocado por esta faringitis. Clar, tota inflamació, i la faringitis és una inflamació, el que fa és reduir el diàmetre, la llum, en aquest cas del pas, no? de la faringe, és a dir, de per on ha de passar tant l'aire com l'aliment. Clar, ahogo repentino, incluso mientras duerme, això sona una mica com a l'apnea del son. S'hauria de veure que aquesta persona no hi hagi també algun problema d'amígdales molt grosses o algun altre problema a nivell oral i de la faringe. Que no passi la... És que, clar, amb el tema d'alimentació hi ha coses que s'assemblen i que a vegades no acaben de ser. Perquè a vegades hi ha trastorns psicològics de deglució i aquests trastorns a vegades es produeixen en persones que han fet un primer procés de disfàgia. És a dir, que s'han ennuegat i després tenen por i diuen no puc, tinc una sensació de nus aquí, de gola ocupada. Que aquesta gent se'ls ha d'acabar fent una endoscòpia, una gastroscòpia i dir... A veure què hi ha aquí, i es veu moltes vegades que no hi ha res, però hi ha aquesta sensació. No sé si t'he respost, Pepi, perquè no sé si és símptoma normal provocado por esa faringitis. Clar, hauríem de veure aquesta faringitis quina magnitud té, i si és el que et dic, si estan més afectades també les amígdales, si aquesta persona, a vegades, si hi ha molta obesitat,
vegades el pas és molt, la llum que diem, és molt petita, llavors és una miqueta difícil. Em faria por donar un anestèsic per l'odinofàgia i després alimentar la persona. Penso que tot i no tenir disfàgia pel fet de posar un anestèsic és molt més perillós menjar. Bueno, no són anestèsics, potser no he dit bé la paraula, és calmen una mica, o sigui, adormen una miqueta. És com el mentol, per dir alguna cosa, que ens canvia una mica la sensació, no? De la percepció, i ens fa ser més, com, o sigui, ens fa ser més conscients de l'any passat, però en canvi ens disminueix una miqueta el dolor. Evidentment, clar, amb un anestèsic, això és igual que quan ens han posat anestèsia, si fos anestèsic injectat, per exemple, evidentment no podríem empassar res. Com quan ens treuen un queixal, ens han punxat o ens han fet una càries i ens han punxat un anestèsic, no podem menjar perquè tenim un risc. I si realment tenim molt adormida, que a vegades se'ns en pot anar, sobretot quan ens punxen per maxil·lar inferior, se'ns en pot anar cap a la gola, podria haver-hi un risc de disfàgia i tant. Elisabet, tens tota la raó. Però aquests esprais que jo deia no eren ben bé anestèsics, són com per calmar una miqueta el dolor. Per exemple, ho fem servir molt amb els polos de farigola, és a dir, fer una infusió de farigola, que la farigola ens ajuda a controlar una miqueta doncs, les infeccions, fer una infusió de farigola i congelar-la amb glaçons i un palillet. I després doncs, això se li dona a la persona perquè ho xupi abans, se li desfaci la farigola, i això és el que consideraríem una mica aquest efecte anestèsic del fred. Val? Clar, hi ha coses que són realment, ho estem explicant molt ràpid, tampoc tenim massa temps, no? Però sí que evidentment el fet de tenir consciència de la gola, de tenir-la ben desperta, és important. Per això tot el que hem dit a l'inici, no? És important que la persona estigui ben desperta, que estigui alerta. De fet, quan estem parlant amb persones que ja tenen disfàgia una mica intermitja o severa, no? Però que encara mengen, que no han de menjar per sonda, doncs, a part de fer algun tipus de maniobres, se'ls demana que respirin primer, que ens assegurem que puguin fer aquest gest, no? El de empassar el menjar, es dona, ara dono una cullerada, ara em passes la cullerada, ara una miqueta d'aigua, ara em passes sense res. És a dir, és com tot un protocol molt extens, doncs, perquè realment estem en una situació de risc, no? És a dir, que són persones que ja estan diagnosticades. I el que és molt important aquí, doncs, és saber que hi ha eines. Per exemple, donar menjar amb una cullera més petita, la que fem servir pels postres, no? No la de cafè aquella tan petita, però aquesta mitjaneta, en lloc de cullera supera, doncs fa que hi hagi menys quantitat d'aliment a la boca i sigui molt més fàcil. I després, si parlem amb persones, només amb persones grans, és a dir, que no tinguin una disfàgia diagnosticada, però que sempre hi hagi aquest risc, i de fet ens hauríem d'aplicar a tots nosaltres, el fet de menjar a poc, d'ensalivar bé, de ser conscients del que mengem, doncs també ens afavoreix molt. Perquè a vegades quan parlem de la digestió dels aliments, la majoria de persones pensem en l'estómac, però és que la digestió dels aliments comença a la boca i comença amb la salivació. És a dir, la boca comencem mastegant, i això és una digestió mecànica, és a dir, trenquem aquest, no sé, el pollastre, per exemple, físicament el trenquem. Però com més estona el tingui dins de la boca, més acció química per part de la saliva hi haurà. I la saliva té uns enzims químics que el que afavoriran és el procés de digestió d'aquest pollastre, per exemple. Llavors, la digestió, en aquest cas, començaria realment a la boca. Hauríem d'empassar
una mena de crema, papilla, o sigui, una cosa molt, realment molt triturada. I això facilitaria molt el procés digestiu. Per exemple, abans que m'heu preguntat per la hèrnia... Perdoneu, però tenim un problema amb el micro i la veu de la docent. Ho intentem solucionar el màxim possible perquè acabi de respondre a la pregunta. Disculpeu les molèsties. És a dir, que deia que sobretot el que havíem de tenir molt present era que els aliments els hem de començar a digerir des de la boca. És a dir, en el moment que nosaltres mengem una mossegada de qualsevol aliment, fem una digestió mecànica i després fem una digestió química. I la digestió química només la podem fer si anem mastegant i permetent que la saliva, que té els seus enzims, es dissolguin aquí en l'aliment que tinc, i això facilitarà aquest procés de digestió. Si jo començo a digerir a la boca, tindré molt menys problemes de digestió a nivell de l'estómac. Moltes persones avui dia tenen problemes perquè molts empassem el menjar pràcticament sense triturar. Segur que us heu trobat la típica crosta del pa que et va baixant per aquí l'esòfag, que te l'estàs notant, o algun aliment que se't queda aquí i has de beure aigua per empassar. Això per què ens ha passat? Perquè no hem triturat i no hem format el bol alimentari a la boca. No hem fet allò, el rumiante, aquí sí, hauríem de fer. És a dir, sense passar-nos, perquè això ja hem dit que era un símptoma de la disfàgia, sense passar-nos, però sí que hem d'intentar menjar, ensalivar i estar una estona. I una de les recomanacions que s'està fent avui dia per tots nivells, això del mindfulness, que n'haureu sentit parlar, és el que diuen l'atenció plena, és que a l'hora de menjar hi haurien molts menys problemes si tots mengéssim prenent consciència del que estem fent. Molt menys problemes d'ennuegaments per part de persones grans i molt menys problemes de digestió en general, perquè començaríem el procés de digestió a la boca i no a l'estómac. I una altra cosa, menjaríem menys, perquè una cosa que estem fent actualment és que no ens n'adonem de quan estem saciats. Perquè si jo estic menjant mentre miro un webinar, o estic menjant mentre estic fent feina, o llegint, o parlant, el meu cervell mai és capaç d'identificar que ja m'he atipat, que ja en tinc prou. Per tant, aquesta recomanació de menjar conscientment ens serviria una miqueta per tot, tant per prevenir doncs, aquests riscos en l'alimentació, com per ajudar a digerir i com per reprendre una mica a saber en quin moment realment estem saciats. No sé si hi ha alguna pregunta més, si algú vol fer algun comentari. Molt bé, doncs gràcies a tots vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Mònica. També agrair a tots els participants, que avui heu estat molt actius. No sé si és per al tema que us interessava més o de més. I recordar-vos que d'aquí 2 setmanes tindrem un altre webinar. Uh-huh. Llavors, exacte, com sempre, el mateix dia rebreu el correu amb l'enllaç per poder participar. I res més. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies, Gerard. Adéu a tothom.